Sí? Vosaltres, si us sentim més còmodes per parlar, traeu-vos la mascareta com vulgueu, eh? No, Ja és que estem em bé. sap greu, no? Ja Tota la estem bé. mascareta, doncs tots. Fem-ho tots. Ja fem-ho bé. Se sent bé igualment. Sí, que se sent, ja cridarem una mica. Soc l'original, me la puc treure un moment. No, sí, ho dic perquè em sap greu, no? Sí. De fet, els que parlem som nosaltres, som els que Sí, és lògicament que tenim més. tirem el que... Com esteu millor. Vinga. Bueno, us faig la intro molt ràpidament, saludar a tots els que ens esteu mirant també a través d'Instagram Live, a tots els que esteu aquí a la Irreductible, ja sabeu, teniu avui aquí el Toni Hill, supervendes de Nova Negra, dels millors escriptors de casa nostra, i a la Ramona Soler, que no l'han de donar a conèixer perquè a part ens ajuda moltes vegades, així que res, parlarem d'aquest llibre, L'oscur adiós de Teresa Lanza, i res, a veure què surt, tot vostre. Molt bé, merci. Bueno, gràcies per vindre primer i gràcies també al Toni per venir a Lleida. I bueno, començo llegint la teva biografia d'aquí, ja que està aquesta, no? És nascut a Barcelona, llicenciat en Psicologia, encara que des de fa anys es dedica a la traducció literària i a la col·laboració editorial. El 2011 va publicar la seva primera novel·la, L'estiu de les joguines mortes, que després va ser una trilogia. Em salto així una mica, eh? Sí. Bueno, és Els bons suïcides i Els amants d'Hiroshima. El 2016, Els àngels de gel, va publicar, que és una intriga amb elements gòtics, que ja deia ara que pot ser de por, i aquí ja tens elements gòtics també amb aquesta. Després tenim Tigres de vidre, que és l'última abans d'aquesta, i tenim aquesta que està en català i en castellà, L'oscur adiós de Teresa Lanza i L'oscur adiós de Teresa Lanza, no? A mi m'ha agradat moltíssim, és de les que m'ha agradat més, de les últimes que he llegit, o potser de les que he llegit amb tot aquest any, i diuen que quan una novel·la és fàcil de llegir és perquè hi ha hagut una bona feina a l'hora d'escriure, i jo crec que aquí la trobareu fàcil de llegir i bé, serà per això, no? Teresa Lanza sap que s'ha mort. Comencem a fer un spoiler, ja. No, però aquesta és... Fem spoiler perquè ens ho diu la Teresa Lanza. Jo quan... Si hi ha spoiler també protesto, però no és un spoiler. No és un spoiler, però bueno, no? Però no sap com, no? Tenim que la versió oficial és que s'ha suïcidat, però al cap d'un any apareixen uns cartells que diu ¿Quién mató a Teresa Lanza? I llavors aquí ens fa dubtar tot el llibre si s'ha suïcidat, si no s'ha suïcidat, què ha passat, no? Has buscat aquest punt perquè tothom estigués intrigat ja des del començament amb això. Sí, de fet, clar, és una mica... Bé, bona tarda a tothom, bona tarda també als que ens vegin en algun moment des dels seus ordinadors o tablets o el que sigui. Sí, aquesta novel·la té un inici que jo entenc que pot xocar a molta gent, perquè tot el primer capítol, per entendre'ns, està explicat en primera persona per part de la Teresa Lanza, però un cop ja és morta. O sigui, ens parla directament una persona des de l'altre... a l'espai aquest on està ella. Està una mica mena de limbo. Teresa Lanza va morir, es va suïcidar, en teoria, és el que la versió oficial és aquesta, i ella mateixa, al seu enterrament, ho sent, ella està com conscient del seu enterrament i ho sent, i a partir d'aquí es planteja que una cosa és que ella no recorda res, és a dir, li diuen que sent que s'ha suïcidat, sap que està morta, això sí, sap que no la veu ningú, sap que hi ha una sèrie de coses que sap, però hi ha moltes que no, i la principal és que no sap com va morir ni per què. A partir d'aquí, el que li passa a la Teresa, que no ho hem dit, però la Teresa Lanza és una immigrant d'Honduras que es dedicava a netejar cases, un barri especialment privilegiat de les afores de Barcelona. El que li passa a la Teresa és que, de manera gairebé com si fos una condemna post-mortem, apareix el dilluns a casa de la senyora que li tocava, el dimarts a casa de la família... El que feia quan estava viva. El que feia quan estava viva, no? Ningú la veu, però ella hi és.
I llavors, a la novel·la passen moltes altres coses, vull dir, no patiu, però és veritat que el nucli de la història, l'eix central, és saber què li va passar a la Teresa i que la Teresa d'alguna manera pugui marxar del tot, no? O sigui, ella té una mica al cap que quan sàpiga què va passar, per fi podrà avançar, sí, el que diuen, no? Descansar en pau, no? I desaparèixer d'aquesta mena de món on ella en el fons pateix molt perquè continua veient a la mateixa gent a la que veia quan estava viva. Això és un dels temes, parles de molts temes, anirem parlant, no? Un dels temes és això, aquest classisme, no? Perquè tenim aquesta barriada de gent benestant i després tenim les torres, els que viuen allà, que els benestants no volen dir que són els seus criats, diuen que són gent que els ajuda, no? Això ho diem. Clar, ens ajuden amb el jardí, ens ajuden amb la neteja, no? Ens ajuden amb la iaia. Ens ajuden amb la iaia, però sí que volen marcar el territori que no se'ns barregi massa la cosa, no? Aquí està el tema. De fet, una mica a la novel·la hi ha com dos dicotomies molt grans. Una són els vius i els morts, és a dir, tots estan vius menys Teresa Lanza, que està morta, no? En aquest cas no és gens igualitari, o sigui, només hi ha una, però és que hi ha gent, tipus Pedro Páramo, que estan per allà voltant per la novel·la, no. Però sí que hi ha una dicotomia, de fet, les parts inclús parlen de los vivos i Teresa, no? Los vivos i Teresa. I després, per un altre cantó, hi ha l'altra dicotomia, aquesta sí que és molt més important o molt més... dona molt més joc a la trama, que és entre dos tipus de gent completament diferent. Per un cantó, aquesta gent ja no rica, sinó bàsicament privilegiada per molts aspectes, no? No és que siguin rics de mena, no és que hagin heredat res, alguns. Són gent que, bé, que té unes professions que els donen diners, que a més, bueno, tampoc eren pobres, segurament, de naixement, i que viuen, doncs bé, aquelles vides... Jo ho pensava, com que la vaig escriure mig del confinament, aquesta novel·la, pensava, són la gent a la que tu enveges aquella casa que dius, jo aquí també em confinaria, no? Vull dir, em confinaria, el porxo, la piscina, el no sé què, i els nens juguen allà baix, i estamos tan bien en casa, no ens falta salir. Dius, home, clar, no, vine a casa meva. Allà amb un pis tancat, Clar, amb un pis on d'alguna manera tens els espais molt més acotats, no? Aquella gent que d'alguna manera els envegem, no? Envegem les professions, envegem el tipus de vida, envegem... Bé, sí, tota una mena d'estàndard, d'estatus. Aquest és un cantó, i l'altre és el cantó dels més desheretats, per dir-ho així, que són la gent com la Teresa, o sigui, els que han arribat aquí, els que s'han de buscar la vida, els que només en principi se'ls considera aptes per fer feines de neteja, jardineria... Jo parlo en aquest cas sobretot de la immigració llatinoamericana, però podria ser qualsevol altra, no? Però bàsicament les noies que es dediquen al servei domèstic són llatinoamericanes, és a dir, no hi ha tanta tradició que tinguis una noia magrebí que en neteja, vull dir, jo totes les que conec són de Latinoamèrica, i bé, i que són dos mons que ho diu algú a la novel·la, ho diu el Padre Rodrigo en algun moment, es comuniquen, o sigui, es necessiten mútuament, perquè clarament aquestes noies complementen, sí. I una feina sense massa contracte i sense massa història per començar, no? I els altres també necessiten, o necessitem, és igual, no ho dic per la part rica, sinó perquè en el fons tots ho fem servir, no? Bé, tots tenim gent gran, tots tenim... Bé, ens va molt bé que hi hagi algú que se n'ocupi i que cobri, clar que cobren, però segurament si haguessis de pagar estrictament per hora el que marquen convenis i tal, doncs potser no podríem, no? Llavors, es necessiten i sembla que s'entenen. Sí, però sempre que no passin del límit que no volen que passi. Exacte. Si no, després ja comencen els problemes. Aquest és un dels temes. Un altre tema també és el suïcidi, que és un tema tabú que no toquem gaire, perquè un assassinat hi haurà un culpable, no? En canvi, el suïcidi hi ha molta gent que se sent culpable i amb això també juga aquesta novel·la, no? Amb les culpabilitats que senten tots els personatges o molts dels personatges que surten aquí, no? I és un tema que no toquem tan a la ligera, no? No, és un tema, diguéssim, fora de la literatura, ja el toquem poc, diguéssim. És un tema que no ens agrada, o que no és que no ens agradi, que no els agrada a les persones que ens governen
m'és igual al nivell, autonomia, estat, m'és igual. Però no ens agrada per una raó molt bàsica, i és que tocar el tema suïcidi és invariablement tocar el tema salut mental. I tocar el tema salut mental és obrir un meló de dir, bueno, difícilment, ¿no? Tenemos la mejor sanidad de no sé dónde, tots estem bé, però sí. clarament el tema salut mental no està funcionant tal com hauria de funcionar, no? Bàsicament per manca de recursos, no perquè la gent no perquè no hi hagi professionals. Però a més hi ha una altra cosa amb el tema del suïcidi, i és una mica aquesta que tu comentaves, no? Si hi ha un crim, es produeix, ara ja sí que entro a la literatura, no? Si és una novel·la sobre un crim, hi ha una investigació i al final es deté el culpable, que és el que sol ser l'estàndard de la novel·la policíaca, com a mínim, hi ha un efecte catàrtic, no? O sigui, pobra víctima i hem agafat el malo de la pel·lícula, no? A la mala de la pel·lícula. Llavors, tots ens quedem més tranquils. Clar, amb el suïcidi no hi ha manera humana de quedar-se tranquil, perquè és... Jo crec que és un dels misteris, jo crec que per això m'interessa, un dels misteris més insondables és saber per què algú realment arriba a fer això. Perquè ja no per temes religiosos, que també, ja no per temes de por, de fer-te mal a tu mateix, perquè a més va en contra de l'instint bàsic, que és l'instint de supervivència. De viure, sí. És a dir, ja arribat... no cristià, Vull dir, nosaltres tendim a sobreviure. I de fet, hi ha suïcides que se'n penedeixen, hi ha moltes possibilitats, o sigui, en l'últim moment, no? Però el que és terrible, i això sí que jo m'imagino que en algun moment ja no es podrà defugir el tema, són les xifres. Les xifres de suïcidi són aclaparadores. És la primera causa no natural de mort a Espanya, per davant dels accidents de tràfic, per davant dels crims o morts violentes. És la primera causa. Les xifres són tan al·lucinants que cada vegada no les dic perquè em dóna la sensació de que no ho he mirat bé. Perquè són increïbles, són increïbles. Aleshores, bé, jo crec que sí que hi haurà algun moment que... També fa una mica de por, diuen, que faci efecte imitació, no? Quan parlen de que si diguessin tot això, provoquen aquests efectes i diu, que no es digui massa, no? Perdó, hi ha estudis molt solvents que neguen aquesta part, que s'ha mantingut com un mantra durant anys pels mitjans de comunicació, però hi ha... I no és així. Jo tampoc ho sé dir, però sé que hi ha estudis molt solvents que et diuen el contrari. Jo només... Tampoc cal que el tema ens invadeixi molt més, no? Però al Japó, arran de la pandèmia, fa poc, van crear un ministeri que es diu Ministerio de la Soledad y el Aislamiento, que sona directament a pel·lícula de ciència-ficció o de tal, i li han posat Ministerio de la Soledad y el Aislamiento clarament per no posar-li Ministerio del Suicidio. Vull dir, Japó té una tradició... Per ajudar per muntar algun pla preventiu de gent que té tots els indicadors, hi ha totes les alarmes, o algunes alarmes engegades, perquè en el fons està clar que un pot decidir, o almenys jo penso que un pot decidir quan acabar la seva vida quan vulgui, vull dir, això només fa... Sí, però que és decidir-ho. D'una manera de dir, mira, jo he arribat a aquesta edat i ara el que em queda a mi no m'interessa, que no ho fa tanta gent, diguéssim, i una altra cosa és que la societat sencera falli a l'hora de donar una resposta a algú que realment vol seguir vivint. El que passa és que està prou desesperat o desesperada que no veu una sortida. És molt diferent. També hi ha una altra cosa, no?, que la gent aquesta de la classe mitjana i alta veiem, jo dic veiem ja, no? Superalta la meva classe, jo soc de classe alta ja. Veiem les tragèdies o la delinqüència o aquestes coses com a molt lluny, no? Aquí no passa, això passa en un altre lloc, no? A les notícies que surten d'allà i en realitat aquí, els humans som humans, no? I la maldat ja la portem, ja l'arrosseguem des de la prehistòria, no? I clar, veiem els odis, la traïció, veiem moltes coses aquí que no són a lluny, estan aquí, als xalets. També, veiem moltes coses. Això segur, no? Però, a més, jo sempre penso que en aquestes cases tan així, no? Per simplificar-ho d'alguna manera, el que tenen és més espai per amagar coses. I hi ha
les pots diluir una mica més, no? I si t'enfades amb el teu home, ara jo me'n vaig a l'habitació d'allà i tu queda't al jardinet aquest d'aquí i quan ens tornem a trobar ja farem una barbacoa. O sigui, tens com més... Pots diluir la tensió una mica més, però això no vol dir que no hi hagi tensió i això no vol dir que no hi hagi moments que... moltes coses amagades, també, sí. Les coses passin, no? I passin entre les parelles, passin amb els fills, passin com amb totes les famílies, lògicament. També passa que es parla poc també de les adopcions fallides, que dius, les adopcions que de vegades no surten, que clar, ni els fills teus et surten com vols mai, no? Doncs, clar, si no ho penses mai, el tornaré, perquè no el pots tornar enlloc. En canvi, si l'has adoptat, de vegades potser sí que algun moment crític, i també parles una mica d'aquesta part que no se n'ha parlat massa d'això tampoc. No, de fet la novel·la d'alguna manera, com que parlava del tema immigració i del tema d'aquest... Vaig pensar que una altra de les variants, per dir-ho així, del tema és un d'aquests matrimonis, la Mireia i l'Íñigo, tenen un nen propi i han adoptat un altre nen colombià i realment la cosa no funciona. És a dir, clar, si fos teu és el que deies tu, si fos teu potser tampoc funcionaria, això no vol dir res, però en realitat les coses no... O sigui, la família està passant per uns tràngols, per un nen petit, un nen molt complicat, i bé, i també demostra d'alguna manera que no necessàriament aquesta idea que tenim sempre, que aviam, que en molts casos sí, que els nanos són super... Jo conec que molta gent, més o menys n'hi ha bastants, i els nanos són superfeliços i tal, però no necessàriament el fet de donar-los tota una sèrie de coses materials, a més del que és la llar i tot això, que també, no? Però aquesta idea que tenim de... Segur que està millor aquí que a l'orfenat de no sé on, doncs sí, pot ser, és molt probable que sí, però no té per què complir-se en el 100% dels casos, no? És un nen. I el nen pot no estar còmode i el nen pot no adaptar-se de cop a una família sencera, a una escola, a tot un món molt diferent del qual ell ve, que segurament és només qüestió de paciència. Passa que a vegades tampoc en tenim tanta, no? Volem que ens surti tot bé ja, ràpid. Bueno, perquè també volem que aquesta foto que jo deia de la casa no quedi distorsionada. Volem viure aquestes vides Instagram que ensenyes les plantes i ensenyes no sé què, i els nens sempre són boníssims i no t'enfades mai. O sigui, dius, home, no sé. Que ningú et posa un post dient hoy he mandado a mi niño a dormir a las 7 porque no lo aguantaba más. Però al revés, sempre estan tots molt contents i fan activitats junts i tal. Dius, home... Amb això, cap als capítols finals, al final no ho he fet, perdó, toco el micròfon. Al final no ho he fet perquè cap als capítols finals es reuneixen una mica i diu farem el club de les males madres, perquè totes en un moment o altre pensem que no fem bé alguna cosa o que no fem res, o el que sigui, no? I diuen això, i jo sóc d'un club de les males madres, que és d'una noia de Màlaga, i tenen tot una col·lecció de roba i tinc camisetes. Soy mala madre i què, no? I coses així, no? I les males madres són guerreres i coses d'aquestes així. I ve a ser això, no? Que som males mares, però en realitat potser de massa bones, no? De massa protecció, que els volem protegir massa o que els donem, en aquest cas, els donem més del que cal. O també hi ha una càrrega... Jo ho sento, clar, jo no tinc fills, per tant, qualsevol cosa que digui a partir d'ara se'n pot rebatre en 0,3 segons, perquè se suposa que no pots entendre el que és. Val, molt bé. Tinc molts nebots, a canvi. Sí, és igual. Alguna cosa entenc. No, jo crec que també hi ha una càrrega de culpabilitat enorme amb els pares d'avui en dia, que em sembla una mica... Des de t'asseguro que els meus pares no la tenien. És a dir, no patien per si t'avorries. Patien perquè no et fessis mal, o patien perquè berenessis, o patien perquè perquè fessis els deures. Però per si t'avorries o no t'avorries, jo no recordo que en cap moment fessin cap esforç perquè jo no m'avorrís. Vull dir, ja t'apanyaràs, no? Llavors, ja no només això, sinó tota una càrrega, sí, de dedicar-los prou temps, o més temps, o temps de qualitat, o estar molt pendents de cada una de les seves interaccions a l'escola, a l'esplai, si van a l'esplai, a anglès,
a futbol i molt en contacte amb tots els... No sé quants grups de WhatsApp té. Això és terrible. Amb les criatures, vull dir, el d'anglès, el de no sé on, el de no sé on. Deixem els nens una mica... No hi era abans això i també... Que s'espavilin, no sé com dir-te, que no passa res, Sí. que no és tan... I crec que per això també elles... No és que es consideressin... Això ho fa la Xènia, que és un personatge... No, clar, és el contrari, sí. Ella no es considera mala mare, que aquí jo potser sí que tindria alguna cosa a dir. Ella no es considera mala mare, però sí que el que està cansada és de que la forcin a fer coses, no? O se suposa que tingui unes obligacions que ella no assumeix com a pròpies de la maternitat. Pot ser que té uns fills adolescents, també, vull dir que... Sí, que això és el més complicat. Bueno, aquí és el que dic, no? Té moltes temàtiques. A banda del suïcidi, el classisme, les adopcions, també hi ha corrupció, abusos reals o falses acusacions, tenim aquí una mica de tot, la immigració, la lleialtat, l'amistat, i tot gira al voltant d'unes dones. Encara que hi ha les parelles i els fills, les principals són les dones, no? Explica'ns una mica la tria de triar aquestes dones, que són el pes, els que porten la càrrega. Sí, de fet, això sí que va ser una decisió conscient prèvia, diguéssim, no? Vull dir, quan vaig pensar la novel·la sorgeix amb el personatge de Teresa Lanza. Això, de fet, a mi no m'havia passat mai. Normalment, jo si algú ha llegit novel·les anteriors meves, jo a Tigres de Vidre, no? La novel·la anterior, volia parlar de la immigració, volia parlar d'una barriada concreta de Sant Ildefons a Cornellà, i volia parlar del bullying, no? I a partir d'aquí vaig fer com una mena de tria de creació de personatges, no? Però en funció del tema. Aquí no em va passar així. O sigui, diguéssim, al meu cap va venir Teresa Lanza, és a dir, la noia immigrant ja morta, per això, d'alguna manera, comença així la novel·la i està el títol, fins i tot, que no havia posat mai un títol amb nom de personatge, no? Va venir així, va venir Teresa Lanza, morta, apareixent-se a les cases on netejava. Un cop vaig tenir això, diguéssim, i tenia claríssim, una mena de moment insight absolut, de dir, no, a la meva propera novel·la la protagonista serà aquest personatge, sí que vaig pensar que, evidentment, hi ha homes a la novel·la, de fet hi ha un que és el que organitza la casa, per dir-ho així, no? Vull dir que no és la seva dona, que tenen els papers, sí. Els papers tradicionals canviats, no? Però en realitat sí que vaig pensar que era el moment de fer una novel·la protagonitzada per dones, on les dones fossin d'alguna manera les que aporten el pes de tot, de tota la història. I que els seus marits que estan, o parelles, o fills, estan, però estan... Secundaris, una mica secundaris, sí. I així vaig començar. Llavors, bé, es tractava de buscar 5 famílies, és a dir, 5 dones diferents que compartissin un tret que a mi em sembla important, que és l'èxit. O sigui, són dones que han triomfat cada una dintre del seu concepte de triomfar, no? Però hi ha una senyora que s'ha casat amb un senyor molt ric i ella ja en té prou amb això. Si és la seva meta, era l'objectiu i l'ha aconseguit, no? Però després hi ha una editora que dirigeix una editorial prestigiosa, és una senyora culta, interessant, que ha conegut a molta gent, tal. Hi ha la seva germana, que és un alt càrrec d'una empresa farmacèutica. Hi ha una forense i hi ha una actriu una mica vinguda menys, que ha tingut uns problemes, diguéssim, amb xarxes socials i coses d'aquestes, abans de la Victòria Abril. Això va passar abans de la Victòria Abril. Però vull dir, no era el mateix, clar, perquè no existia la pandèmia, però vull dir, algú que fa unes declaracions en algun moment bastant desafortunades, que ella les continua mantenint a capa i espada, però són clarament desafortunades, i se li munta tot un tinglado mediàtic i sobretot de xarxes socials i tal en contra, no? Llavors, amb aquestes 5 dones, que són amigues les 5, però tampoc són tan amigues totes, és a dir, no? Són amigues, però... Amigues de les amigues. Amigues de les amigues, 2 són germanes, que tampoc és que siguin unes germanes allò molt unides. Molt unides, però sí que tenen un grup que és els sopars dels divendres, un grup de WhatsApp, les temes de los viernes, i queden, no cada divendres, però queden de tant en tant els divendres. Llavors, bueno, a partir d'aquí sí que vaig començar
a intentar que no fossin mujeres desesperades, que era una mica... La tentació era una mica mujeres desesperades, no? Sense voler. I sí que hi ha un punt d'ironia, no? Aquest punt d'ironia que tenien a Mujeres Desesperades, que tampoc fos Big Little Lies, que també eren un munt de senyores que els hi passaven coses, i fer una cosa diferent, però amb aquest material, no? Amb aquest material femení d'entrada. I m'ho vaig passar molt bé, de veritat. I tots aquests embolics, tots aquests temes, perquè tractes moltíssims temes, jo diria que al començament de la novel·la va tranquil·la i ens vas mostrant cada casa, el que té a dins, no? Cada un, el que porta i els embolics de cadascú, i després a partir de mitja novel·la accelera la cosa, no? Això és una altra cosa, el tempo. Primer et dic els temes. Tots aquests temes els tens ja al començament o us van afegint alguns? Algunes va afegir, no? Jo tenia les personalitats, bàsicament, no? Personalitats i un conflicte de cada un dels personatges, no? Un conflicte personal més enllà del conflicte bàsic que és que li va passar a la Teresa, però clar, és que els personatges, és que les persones tenim tots algun conflicte tenim, no? Aleshores, jo què sé, per posar-ne un... Són senyores que van dels 38-39 als 50 i pico, i tampoc són... Seguim sent joves, però... molt joves, però ja ens entenem, no? Sí, sí. Llavors hi ha coses que en algun moment a tots ens ha passat, no? I a mi em passa quan escric, que penses, arribarà un moment que potser el que jo escric ja no estarà en la onda, saps? Estaré escrivint unes coses que la gent les té molt superades o que la gent es mou amb unes altres coordenades, no? Llavors, a Lourdes li passa, no? Que l'editora de dir, bueno, estic editant els llibres que vol la gent o jo ja estic passada de moda? I el que a mi m'agrada, sobretot, està passat de moda. Sí, sí. Són conflictes d'aquest estil. Sí que és veritat que a vegades quan es parla dels temes de la novel·la sembla que de cop això sigui un... No, és que cada família té, o cada senyora té, un conflicte més o menys associat, no? I en alguns casos, doncs és aquest, hem adoptat un nen i el nen ens té, bueno, ens està amargant la vida, per dir-ho així, no? Pobre nano. No, sí, clar. Clar, per mi era interessant que tot això, sobretot, no es perdés mai de vista, encara que al principi és una mica, bueno, passem per una casa, passem per l'altra, en el fons al principi els lectors sou una mica com la Teresa Lanza, és a dir, veieu, no podeu opinar, de moment veieu i se us va ensenyant una mica què hi ha en aquell ambient, no? I també que hi ha l'ambient contrari, és a dir, també hi ha uns personatges que no són... Que són els de les torres, que també tenen els seus conflictes. Però després, clar, la gràcia de la novel·la és que tots aquests fils que semblen una mica inconexos es trenin, s'entrelliguin perquè la cosa tingui sentit, perquè la cosa tingui potència. Pel camí ens has plantejat la primera pregunta, no? Es va suïcidar, no es va suïcidar? Per culpa de qui, de què? I després ens vas tirant altres preguntes pel camí que et van fent tirar endavant i la curiositat cada vegada sobre més coses, no sobre només aquest tema, el que dius. Ens vas introduint altres preguntes, no? Sí. I això també, clar, dona... Sobretot perquè, perdona, aquestes altres preguntes no sempre tenen resposta. És a dir, jo no tinc resposta a com resoldre el tema de les adopcions, que no, vull dir, és simplement una situació que jo ensenyo, no? Jo no tinc resposta, en el cas de la Lourdes, de què ha de fer per trobar un autor que li vengui més que els que està publicant últimament, que no li estan funcionant. Això no té resposta, la novel·la no et dona resposta a això, no? Simplement et planteja un tema relacionat amb un personatge una mica per generar una empatia del lector cap a aquest personatge. Jo intento que d'alguna manera els seus problemes o el seu problema sigui el teu, ni que sigui com a lector, no? Com a dir, no, jo entenc el que li passa. Jo puc estar d'acord o no amb les declaracions de la Xènia, però jo entenc el que li passa. Entenc el que està vivint en aquest moment. I una mica a partir d'aquí, no és que els hi agafis carinyo, però no són especialment simpàtiques, però sí que et preocupis de què els hi passarà amb aquestes senyores, independentment del misteri global, no? Del misteri relacionat amb Teresa. Un dels encerts també crec que és això, que són molt creïbles els personatges i cada un, i amb els diàlegs, això ho veiem també, que clar, si una és una mica altiva, la veiem altiva parlant, si una és que el que dius, que la seva meta era casar-se amb aquesta persona i ara és d'una altra manera la cosa, no sé què, es veu el seu caràcter en aquell moment, el que està passant, i això també
no sé, si veu molta feina o molt tard que ja el tens així, no sé quina... No, és feina, és feina. El que passa és que és una feina, una feina que a vegades és molt difícil d'explicar. Jo sempre ho dic això perquè sembla que tinguis una fórmula, no? No, jo construeixo els personatges així. No, jo no et sabria dir com ho faig, jo començo a pensar i de cop penso, val, una actriu que està amb aquests lius una mica de xarxes i tal, no? I a partir d'aquí començo a treballar, jo sol, començo a pensar com és la Xènia. Com és la Xènia. Però com és, viu sola, viu acompanyada, de seguida penses, no, clarament aquest senyor ha tingut una vida sentimental abundant i variada, no? I a més li vull posar fills. I a més, saps? Llavors a partir d'aquí vas creant el personatge durant molt de temps, que és aquell temps que al final, inclús tu també, o sigui jo, també em poso nerviós perquè sembla que no estàs produint res. És a dir, jo no escric res fins que no tinc bastantes coses clares. Llavors, clar, hi ha com un any que jo crec que això ajuda molt, si tens el temps per fer-ho. Hi ha com un any que jo vaig pensant. Els estàs coneixent. Clar, i els vaig coneixent. Llavors, els conec tant després d'aquest any, després em sorprenen a vegades, però els conec tant després d'aquest any que quan començo a escriure jo ja sóc cada un d'ells. O sigui, quan parlen, jo ja he tingut moltes converses amb la Xènia, o amb la Lourdes, o amb la Mireia, o amb la Teresa Lanza. Jo ja he tingut moltes converses privades. No estic boig. És que a vegades, no? Però tens converses privades, és a dir, penses... O sobretot penses, si estigués aquí, què faria? O sigui, què faria la Mireia si estigués aquí? No? Com si algú li preguntés alguna cosa, si algú... Jo vaig fent així i vaig treballant així. Llavors, clar, quan comences a escriure, aquests personatges els tens molt interioritzats i ja et dic que alguna vegada et sorprenen, hi ha coses que es canvien. Però realment el que és el marc global de la novel·la jo el tinc que tenir clar, perquè si no em sento molt perdut, no sé escriure coses que... O sigui, no... I a més, tampoc m'agrada treballar per res, diguéssim. És a dir, dedicar hores a alguna cosa que no sé cap a on va em molesta molt. Doncs, bueno, és una barreja de temps i segurament potser sí d'un... Per mi, la trama és molt important en una novel·la, però una trama sense personatges no té cap sentit. O sigui, no... La psicologia de cadascun, també, sí. Tampoc tinc una imaginació tan desbordant com per fer una trama tan original que per si sola aguanti l'interès, no? Jo no puc escriure Seven, per exemple. M'encantaria haver escrit Seven, Vull dir, però jo no sé, no. Quan ho veig penso, oh, que bé, que xulo tot, però a mi no em surt, no? Aleshores, per mi el que té interès són uns personatges als quals els hi passen unes coses que ens podrien passar a tots, perquè aquí no passa res que no sigui... Sí, normal, sí. Una cosa que ens pugui passar a tots i que d'alguna manera les seves reaccions i els seus defectes i virtuts vagin fent accelerar la trama. És a dir, són les seves equivocacions les que fan que la trama es desviï, no? Són la que, en el fons, són una sèrie d'errors gairebé fatals els que fan que mori Teresa Lanza, d'errors... És curiós, a mi m'interessa això. Llavors, si no treballo molt bé els personatges, és que m'avorriria, vull dir, no... Jo també... I a més, és que no em quedaria bé, vull dir, no... Sí, crec que funcionaria gens. Tens tota la raó, perquè després, quan marxem a treballar, el que ens estem recordant és el personatge, no? Estem pensant en aquell altre, no? I quan passa això és que t'ha atrapat ja després, no? Que no te'ls pots treure del cap, no? Que també els han interioritzat els lectors, no? Exacte. I quan l'acabes és que et queda allò, aquella cosa de que dius, ai, ara els he d'abandonar ja i no saps com agafar un altre llibre, perquè ja els coneixes també tant que... I jo trigo molt després també en treure'm-els del cap, és a dir, perquè clar, jo al final, entre que els comences a pensar, entre que escrius la novel·la, entre que es corregeix la novel·la, entre que es publica la novel·la, entre que parles de la novel·la, el procés són 3 anys. Així, una mica... Clar, llavors arriba un moment que per inventar-me'n un de nou, jo ara, per exemple, estic en un moment que hi ha un personatge nou i una història nova que comença a aparèixer pel meu cap, no? I noto que no té espai. O sigui, no té espai. Encara estan aquests aquí. No té espai perquè s'assembla massa
Algun, és una dona també, a més, s'assembla massa a algun d'aquests personatges i penso, no, els he d'oblidar perquè si no acabaries fent la mateixa, no? Replicant la mateixa novel·la. I al final també el tens clar? Sí. No, en realitat, la idea de la novel·la és... Jo vaig pensar en Teresa Lanza i vaig pensar en per què i com havia mort. Tot va ser en el mateix moment, per tant, això sí. Això sí que... Hi ha vegades que no ho tens tan clar, també t'ho dic, però en aquest cas sí, i jo intento tenir-ho molt clar sempre, perquè si no és molt probable que pel camí et perdis. O sigui, una novel·la jo sempre, per mi, té un punt de... com ho diria? Té un punt gaire d'estructura de rombo, quasi. És a dir, tu parteixes d'un punt i es va ampliant, perquè vas barrejant coses, vas parlant d'altres temes, i la vas fent ampla, no? La vas com engrandint. Però llavors arriba un moment que tens que anar reduint, tens que anar tancant tots aquests temes que havies obert i arribar a una conclusió final. Si no saps des del principi quina és aquesta conclusió final, costa més d'avançar, també. Costa més d'avançar i jo em sembla que a la meitat no sabria per on tirar. O sigui, sobretot en novel·les d'aquestes on al final importa molt. O sigui, no val que després de tenir-te 460 i pico pàgines pensant que va passar la Teresa Lanza, és que estava marejada i va caure. Doncs, home, val? Ha de tindre sentit, una mica de sentit, sí. Seria una mica anticlimàtic, no? Llavors, sí... I perquè al final d'alguna manera és el que dona sentit a tot. O sigui, al final és la constatació de la tesi, que aquesta és la que no puc dir, no? Del missatge que jo llanço. També parles una mica de com veu cadascú la mort, no? Vull dir, de com la viu o com... Una mica això. És que, clar, no sé què dir per no dir massa, no? No, però la mort... Clar, una novel·la que parla del suïcidi, no? Una novel·la que clarament no deixa... ha de parlar de la mort, o sigui, perquè és un tema... Ara no cal, per favor, en dia. No, però vull dir, és l'única seguretat que tenim a la vida i li dediquem molt poc temps a pensar-hi. Afortunadament, perquè si no segurament tindríem molts problemes. Però no saps si tocarà la loteria o no. Vull dir, no saps si coneixeràs a tu media naranja a l'autobús o a la festa de no sé qui. Però això sí que ho sabem tots. I ens costa molt. I en canvi hi ha gent a la qual aquest tema l'obsessiona. No? I al revés hi pensa massa. Hi ha diferents tipus d'enfocs. De manera de veure-ho, sí. Sí. Bueno, jo no diré res més ja, perquè si no direm ja molt, ja hem parlat molta estona, per això ara deixem un temps per si algú vol fer alguna pregunta. Jo he llegit el llibre, em va agradar molt àgil, vaig llegir molt, i un personatge que no t'ha sortit, però crec que és important, que és el capellà. Bueno, sí, no he dit res. És que he parlat més de la part de... T'agrada més els rics, T'agrada més els rics, No, perquè potser després també dius massa. Sí, és un dels... és l'enganxe. Enganxa els dos molt. I una cosa que has dit, que trobo molt important, que és el tipus de maldat d'un cantó i de l'altre. D'un cantó molt primària, que ens sembla exageradíssima, i en canvi l'altre més refinada, però que implica molt això. Els resultats són terribles pels dos bandes. Però és veritat que el pare Rodrigo, que és un capellà, que per si no heu llegit la novel·la, és un capellà que d'alguna manera... Aquests capellans dedicats a la causa, en sèrio, a més, vull dir, no, aquests senyors que a la parròquia han muntat gairebé una mena d'associació, a part del que és la parròquia, no? I ajuda, sobretot a immigrants. Una ONG. Sí, és gairebé un mica Padre Ángel, no? És una mica aquesta història de capellans molt entregats al que en teoria havia de ser la causa de la pobresa i de combatre la pobresa i tal. I és clarament, és l'enllaç entre els dos mons. O sigui, els dos mons, el que deia abans, es necessiten, i d'alguna manera es complementen, però hi ha algú que d'alguna manera posa ordre, que és el Padre Rodrigo, que d'alguna manera recomana a una noia perquè vagi a una casa o li busca allotjament acompanyant a una àvia al Jimmy Nelson, vull dir, o té uns menes ficats a casa
Vull dir, és un senyor que d'alguna manera viu dedicat a això i que també és com molt clar i com molt contundent amb la seva visió del món, no? Sí. Però gràcies. Sí, no hem parlat tant d'aquesta part, no? Bueno, és que són molts personatges. És que realment, quan es parla de novel·la coral, és tal qual, vull dir, hi ha... Una de les dificultats o dels riscos al principi, sobretot de la novel·la, quan jo les començava a escriure, era que la gent els identifiqués. Perquè són molts. O sigui, normalment en una novel·la hi ha un protagonista, 2, 3. Però aquí hi ha la Teresa i... La companya de pis... 10 que estan tots al mateix nivell de protagonisme. No? Vull dir, potser destaca la Lourdes en un cantó, destaca el Jimmy Nelson amb l'altre, però en realitat, a mesura que va avançant la novel·la, tots tenen el mateix... Jo no vaig comptar el número de pàgines dedicat a cada un, però més o menys és molt coral. I això, sobretot, costa perquè cada vegada estem menys acostumats i cada vegada, en realitat, els autors oferim coses més senzilletes perquè la gent no es compliqui la vida i les pugui llegir així en 2 dies. Ahora he empezado a las 6 y lo he terminado a las 10 de la noche. Pues no, escolti, no fa que... Passar una mica de voltes. Que volen anar Anem més massa ràpids. Clar, volen anar més ràpids. I aquí, al principi de la novel·la, t'obliga, d'alguna manera, a parar-te per identificar. Però estan molt ben definits, no et perds perquè estan cada un... És àgil. Sí. És molt àgil. No, però vull dir que el risc era una mica que amb tants personatges, un que tampoc té per què llegir la novel·la seguit, no? Clar, la deixis 3 dies i quan tornes dius, hòstia, aquest d'aquí era marit, saps? Perquè hi ha molts noms, no? Llavors, bé, era un risc que jo vaig intentar, aquest sí que em vaig esforçar molt perquè fos el menys risc possible, és a dir, facilitar-li al lector també, ja que li estic complicant la vida amb molts personatges i una trama realment complicada, amb molts elements, intentem identificar-los molt bé, intentem que sàpigues qui és l'Olga, que sàpigues qui és la Mireia, que sàpigues qui és el Jimmy, no? Que la cosa quedi molt clara. Bueno, tampoc he parlat molt, potser, perquè clar, tampoc he parlat dels fills, que aquí s'ajunten els fills amb els de les torres, les coses, i després faria a mi algun spoiler que no cal, i la cosa és que el llegiu, no? La cosa és que el llegiu. Sembla que hagin explicat moltes coses, clar, però en realitat no hem dit res. En realitat aquesta senyora dona fe que no us hem dit res del que passa a la cosa és parlar molt i fer agafar ganes, però no explicar res, no? Aquí està el tema. Si voleu fer més preguntes... El Salgado l'has aparcat? El Salgado de moment està aparcat, sí, perquè algun dia, jo sempre ho dic, algun dia està aparcat, no està oblidat, està aparcat. Jo disfruto molt els teus, però les 3 primeres no sé Sí. No, que sí. Avui, i jo les recomano, Guane? Sí. No, i segueixen, segueixen el verano de los cohetes muertos. Sí, és algo. Alegra les meves liquidacions. Lo qual vol dir que m'alegra a mi. O sigui, alegra... Era molt en un moment que has sortit tot. Sí, la veritat és que va ser... No, mira que hi ha un mosso d'esquadra, hi ha polis, però no, si torna té que tornar com a protagonista de la novel·la, no, el seu destí no pot ser secundari en una història... El cap, no? Sí, el problema, saps, realment ho dic, vull dir que no tinc cap problema. A mi m'encanta el Salgado i el món del Salgado, no només ell, tots els personatges que donaven voltes a aquella història. Però en el moment, o sigui, com que hi havia un misteri que articulava la trilogia, que era què havia passat amb la Ruth, que era l'exdona del Salgado, quan això es va resoldre, per mi, clar, vaig passar pàgines, vaig tancar la carpeta Salgado, no? Doncs, bueno, ara ja ho sabem. O sigui, teníem aquest dubte, no? La Ruth desapareixia al final del primer llibre, s'investigava què li havia passat al llarg del segon i es resolia el tercer, a part del cas de cada llibre, no? I per mi, és que la veritat és que hi ha vegades... Estic molt orgullós de com va quedar. Em fa molta por treure'l. De tant en tant em ve la tentació, perquè aquelles 3 novel·les que passaven en temps real passaven totes de 2010 a 2011. Sí que en algun moment em ve la tentació d'agafar el Salgado ara, plantar-lo a la Barcelona de 2021 o de 2020 o de 2019, és a dir, en aquests últims temps,
perquè, clar, han passat 10 anys, vull dir, li pot haver passat de tot, es pot haver casat, pot haver... pot no ser ni mosso, ja, perquè la vida vés a saber, no? Sí que, en aquest sentit, sí que en algun moment em ve com la tentació, però penso que llavors tampoc serien les novel·les de Salgado. O sigui, la gent que li van agradar aquelles tampoc seria estrictament el mateix personatge, si li canvio les peces del voltant, no? O sigui, per dir-ho així... Però abans, a Barcelona, a Catalunya, ha passat moltes coses. No, per això. Vull dir que tema tindria, però que... I hi ha un punt que m'interessa i un altre punt que penso, bueno, però cal que sigui el Salgado o és un personatge nou? Comença un altre. Clar, jo penso que a vegades les coses... A la majoria de la gent, a la majoria, segur que hi ha algú que no, però a la majoria de la gent que les ha llegit, guarda molt bon record d'aquelles 3 històries, doncs deixem-ho així. La Marilyn sempre serà molt guapa. Vull dir, ja està, ara l'imaginari de tothom no l'hem vist envellir, amb el cas del Salgado tampoc l'hem vist què li passa després. Deixem-ho així. Va ser per fer una novel·la aquesta tela, no? I en canvi aquelles ja tenen una estructura més o menys... Sí, però em va costar molt, Jo la novel·la que més m'ha costat, amb diferència, és la tercera de Salgado, que havies de tancar la trama, o sigui, plantejaves una trama nova i arrossegaves una trama de 2 novel·les anteriors, quasi acaba directament amb la meva salut. Física i mental, les dues. No, sí. De fet, no m'havia passat i espero que no em torni a passar. Jo ja la tenia escrita, la tenia acabada i la vaig enviar a la paperera de reciclatge i la vaig triturar, aquell soroll tan mono que fa, i la vaig tornar a començar. Sí. De tota manera, no ha de ser senzill, que deixar de banda una sèrie de reconeixement, que una certa descomptat, comunitat i llançar-te sense xarxa una trobada tan potent com els àngels. Això sí. Això també és veritat, Això també és veritat. Això dic que el Salgado encara em dóna alegries a les liquidacions, per això t'ho dic, Sí, el que passa és que per mi escriure és una mica això. O sigui, jo quan vaig escriure la primera novel·la del Salgado, ni siquiera, i si algun autor us diu el contrari, us juro que menteix, en general, o sigui, tu no penses, vaig escriure una trilogia. No, en general no som Tolkien, saps? Vull dir, un està escrivint una novel·la i prou feina té amb tirar aquella novel·la endavant. Home, si estàs plantejant un policial, els policials hi ha com una tradició, no?, de que els personatges continuïn, però tu estàs escrivint una novel·la i estàs escrivint aquella, no tal. Quan ja després la cosa es va allargar, a la gent li va agradar, la veritat és que tothom va respondre molt bé a la primera novel·la, jo sí que també una part de mi va pensar, aviam, a mi això m'agrada, però jo no, si em dedico a escriure no és per fer només això. No és per estar lligat a un personatge, perquè arriba un punt que ja no sabria què explicar, que el Salgado va córrer cada dia a parlar a Barceloneta, que tal, saps? Se m'esgota, saps? No el personatge, sinó el que li pot passar al personatge. Que no el puc enviar a 1916, com passava als Àngels de Gel, no? I el puc ficar en un entramat d'un internat gòtic, gòtic en el sentit, no gòtic d'època, vull dir, amb elements fantasmagòrics, perquè el pobre Salgado ja no pintava res, vull dir, no... Doncs, per mi escriure, la gràcia d'escriure és una mica crear tot un món i després oblidar-lo i crear-ne un altre. Arrossegar un món durant, en el cas del Salgado, que van ser 2010, 2014, 4 anys, al final realment també està una mica saturat, Sí, també ho dic. Però el personatge és molt... Clar, és el que deia abans, no és fàcil oblidar els personatges. Llavors el Salgado està... Jo, tant en tant, a vegades, quan passen coses, surt amb Mossos d'Esquadra per la tele i tal, jo penso, aquest senyor ara aquí què diria? I ho penso, I ho tinc claríssim. Ho sé. No ell, la Ley Castro... Se't fan reals al teu. Hòstia, Salgado, aquí, un pollo. Ell que s'esparellava amb tothom i que no era precisament un senyor molt políticament correcte, no? Però jo crec que sí, o sigui, per tant, jo crec que de moment està aparcat i que em temo que cada vegada està més aparcat. O sigui, a mesura que van passant els anys... Sorgiria un altre policia i es faria un altre... Sorgiria un altre policia. En algun moment també he tingut la tentació de recuperar l'Eire Castro i passar-la a protagonista absoluta, no? Diguéssim, Héctor se fue a Argentina y adiós, ¿vale? I l'Eire porta el cas. Però
perquè també em fa gràcia, clar, però no sé, tampoc he fet cap més policial estricte des d'aquella novel·la, no? Ni ho era Els àngels de gel, ni ho era Tigres de vidre, clarament. I aquí sí que hi ha un moment que hi ha uns Mossos que investiguen, no? Un operatiu de Mossos, però tampoc no tenen tant de pes. Alguna pregunta més? Jo també, si em permets, perquè jo encara no l'he llegit, la Raquel sí, però recordo que el que ell ja m'ha explicat, que m'ha explicat molt més del que m'ha explicat nosaltres, perquè m'ha fet molt més spoiler ella. Clar, aquí no sé si buscaves una mica això, perquè vens de Tigres de Cristal, i ahir ens trobàvem una Barcelona metropolitana, unes afores, gent de classe obrera, gent de classe baixa, diríem, i aquí passem a tot l'altra cara de la moneda, no? Buscaves una mica aquest canvi tan radical, no? Sí, a mi amb Tigres de Cristal em va passar una cosa... Tigres de Cristal serà sempre una novel·la molt especial per mi perquè en el fons parla dels meus orígens, del meu exbarri, de tota una sèrie de vivències molt personals que no són ni les de la Teresa Lanza, per un cantó, ni les dels altres. Per mi aquella novel·la sempre, emocionalment, és molt important. Però és veritat que era una novel·la que parlava de la immigració, bàsicament, del que era els immigrants espanyols cap a Catalunya als anys 60-70, i sí que quan l'estava escrivint vaig pensar, home, estàs una mica parlant d'una cosa que ja està. O sigui, els immigrants d'ara ja no són aquests. Els immigrants d'ara són, doncs això, noies latinoamericanes, gent que ve d'Àfrica i tal, no? I això em va quedar allà, saps? Em va quedar allà la idea de, una mica estàs parlant a pilota passada, no? Estàs explicant una cosa que ja, que ja està. I em vaig quedar amb les ganes d'això. I sí que jo tendeixo, mira, a vegades no ho penso tant abans, sinó que ho penso després. I me'n dono compte que després dels Salgados va venir Els àngels de gel, que és l'antítesi del policial, perquè és tota ella una novel·la ambientada a una Barcelona de Sant Pol a principis del segle XX, vull dir, amb un misteri que no és ben bé un misteri policial, no? Vull dir, hi ha unes coses allà molt fantasmagòriques també, i d'aquest món una mica impossible per entendre'ns, vaig passar a Tigres de vidre, que era el barri, el meu barri, la gent normal que et trobes pel carrer, diguéssim, no? La perruquera, el tal... I d'aquí faig un salt a un món, que per això me l'invento, o sigui, Castellverd, que és on aquesta mena de poble residencial no existeix. Si algú coneix el Vallès, trobarà elements, dirà, això podria ser... De molts llocs, sí, que podrien ser. Però Castellverd no existeix. Però sí que vaig pensar, home, després de parlar tant d'un barri que quasi havies d'assegurar-te que Los Pollos la Cordobesa encara estigués on jo el recordava, no? I que uns blocs molt marcats i que tothom els reconeix i tal, de dir, bueno, ara m'invento un espai tan idíl·lic com jo vull i li poso un castell i li poso unes ruïnes i faig tot això, no? Llavors, sí, jo crec que d'alguna manera funciona una mica a base de contrastos, no? De tancar uns personatges i clar, uns altres, no? Clar, canvies tant d'ambient que el pobre Juanpe no tindria espai ni com a jardiner d'aquestes sents, que ni com a jardiner el farien anar a dutxar a casa, vull dir, no per dir alguna cosa, però vull dir, sí, és que, clar, cada vegada és més difícil també perquè cada vegada portes més personatges al damunt, o sigui, a mi que em costa treure'm-els de sobre, i a més és que he descobert, perquè clar, de cop ara estem parlant d'aquesta, no?, que és relativament recent, però de cop tens un club de lectura de El verano de los juguetes muertos, que és la primera, que farà 10 anys que es va escriure, o sigui, però que es va publicar va ser 2011, per tant, i me'n recordo, o sigui, me'n recordo de tot. Algun detall concret, perquè la gent l'acaba de llegir pel club de lectura, no? I tu no, però me'n recordo de tot. Llavors, també em sembla que arribarà un punt que diré, bueno, prou, o sigui, ja està, o sigui, ja no hi cap. No puc mantenir aquest nivell de... Al club de lectura nostre podríem proposar llegir el primer dels teus. El trobareu. Sí, però si ja l'heu llegit...
si ja l'heu llegit tots, hauríem de llegir un, potser que no, perquè si ja l'heu llegit tots, no? Bueno, ja fa dies, el recordareu. Bueno, el recordareu, el recordareu. Proposeu el segon, aviam si m'alegren també les liquidacions. O l'últim, que és igual. No, és broma. Faré una enquesta, faré una enquesta. Si no han llegit el primer, comencem pel primer, perquè si no... És que tothom comença sempre pel primer, que és una cosa molt raonable, diguéssim. Clar, i després és el que et dona més alegries i els altres no. Home, Tigres de papel que va suelto. jo crec que últimament, no vull criticar d'això, el que m'estàs llegint, jo crec que hem de llegir lo d'en Bell. Sí, ja li he explicat que l'any que ve canviem el xip i llegirem que més això queda actualitat. gravat, Això queda gravat, Sí, sí, sí. I després el convidem a parlar amb altres, Sí. Ai, que puguem fer ja uns caragolets a la brasa. Aquí ja estem. Aquí ja Ja, no? anem ampliant la situació, ja, Que consti que, a més, abans t'ho deies, vaig venir a Lleida per una altra vegada, ja sé per què. Perquè em van convidar els Mossos d'Esquadra a Lleida. també a parlar... Sí, a la comissaria. Sí, escolta, jo sé que he vingut a diverses coses amb llibreries i tal, però havia vingut... Pel Salgado, no? Pel Salgado, Pel Salgado, Un suposo. amic meu treballava aquí i jo, encara en aquell moment, que clar, és que també aquestes coses tampoc les hauria de dir, però és igual. Clar, amb la primera novel·la jo no tenia valor d'anar-me'n a una comissaria a preguntar, escolti'm, i vostès com treballen? Bueno, Vull dir, això ho explicava jo també, perquè dic, si dic, Clar. i tu què ets, escriptora, i què s'ha escrit? Res. I diu, pues, Clar, què és que és és això. això? A mi em va passar És també. això, no? Llavors, bueno, una mica intueixes, una mica preguntes, una Sí, mica sí. tal, però no vas a la comissaria i dius, mira, és que venia com si fos al col·le, no? Estoy haciendo un trabajo. Clar, m'ha semblat terrible. I llavors, a partir de la primera, Després sí. el cunyat, em sembla que era, si no recordo malament, d'un amic meu, Mossos d'Esquadra, va dir, vols venir un dia a la comissaria? Diu, això sí, a Lleida. Diu, bueno, doncs a Lleida, és igual, no passa res. I llavors vaig venir un dia a dir a tots i tot. Sí. Bueno, veus, És després... diferent, també, sempre, quan ho veus... Clar, quan ho veus és... En concret, no? Vull dir, Sí, però a més, sí. al final acabem reproduint... O sigui, les comissaries que veiem són les que veiem per la tele. I les Clar. que veiem per la tele estan a Baltimore, diguéssim, no a... No és la mateix, no és el mateix. Llavors, Sí. és una mica... Has d'intentar evitar, no? Bueno, ara hi ha molts autors que ja directament les ambienten a llocs així estranyíssims i tota la novel·la sembla un capítol d'una sèrie. És terrible. Bueno, és això, sí. Bueno, no sé, si teniu alguna cosa més, encara que se'ns tallarà aviat, no? Sí. La part telemàtica es tallarà, però nosaltres estem aquí. Si voleu saber alguna cosa més... Jo tinc una curiositat, Sí. si els autors, igual que passa amb els pintors, el vostre moment emocional també es veu reflectit en l'obra o no necessàriament? O depèn del tipus d'escriptura que Clar. fas, és més estructurada o més emocional? O com Sí. funciona això? Jo diria que... segur que alguna cosa... Segur. O sigui, és impossible dissociar-te absolutament, però és veritat que amb novel·les on el pes de la trama és, diguéssim, potser no primordial, però gairebé. És a dir, una novel·la de gènere, en principi està basada en uns personatges per una trama, no? Una trama que tu normalment tens predissenyada. Val? Bé, pot ser que t'afecti en el moment de predissenyar-la. Saps que això sí, quan estàs escrivint, jo no sé... Mira, en aquest cas concret, jo tenia un terç de la novel·la escrita i tota la resta la vaig escriure al llarg del 2020, des del gener fins al setembre que la vaig entregar. Home, hi havia moments que pensaves, amb tot el que va passar, diguéssim, l'any passat, sí que pensaves, té algun sentit que jo segueixi escrivint això? Vull dir, que el món haurà canviat tant que potser a qui li importarà què li va passar a la pobra Teresa Lanza, no? Vull dir, però al mateix temps tampoc tinc una altra cosa que fer. Vull dir, i ve compromès amb aquest projecte i hi ha una part de mi que el vol explicar, vull dir, independentment de tot, no? No sé si es nota, no. Ara, dit això, amb un altre tipus d'escriptura, molt més personalitzada, saps? Molt més... Jo no vull dir que aquí no hi hagin coses personals meves, però estan molt amagades. Estan molt diluïdes a dintre de cada personatge. Una novel·la més, i no parlo directament d'autoficció, però una novel·la
molt més, és que no sé com explicar-ho, molt més vital en el sentit de que estàs tractant un tema en concret que t'afecta més a tu. La gent que escriu novel·les sobre la mort del fill, per dir alguna cosa, no? Home, doncs clarament és un tema en el qual qualsevol cosa que et passi és fàcil que quedi reflectit a l'obra. O l'acompanyament dels pares. Ara hi ha una novel·la del Jesús Carrasco que es diu Llévame a casa, em sembla. És una novel·la que parla de l'acompanyament del seu pare ja molt gran, molt malalt. Home, m'imagino que certes coses que et passin mentre estàs escrivint això, que d'alguna manera estàs parlant del teu pare, doncs és fàcil que aquí sí, no? Perquè, en el fons, són novel·les vivencials, són novel·les que tu el que estàs transmetent són una sèrie de sensacions. Aquí, malgrat que hi ha tota una sèrie de sensacions, hi ha una història. I la història mana. La història em mana fins i tot a mi. Vull dir, quan jo a vegades se te'n va una mica al cap i algun personatge comença a fer alguna cosa així que dius, bueno, m'ha fet gràcia i ho has de treure, dius, no, la història no et porta cap aquí, la història que tu tenies pensada era una altra, aquest senyor, ara no cal que faci això. Però has de ser disciplinat per fer això. Sí. A part que si dius ho he escrit durant 1 any o 2 anys, tens moltes sensacions diferents, vull dir, i més aquest any que hem anat amunt i avall tots, no? I clar, no pots deixar tampoc portar tot. Sí. Així potenciant, és un moment que s'expliqui. Sí. Clar, el vostre és diferent, no? Clar. Però bueno, no deixa de ser un acte de ficar-nos-hi. Però també de desconnexió. Igual com quan llegeixes desconnectes de la realitat, aquí també desconnectes de la realitat. També. Això me costa de veure-ho fins ara. Clar, sí. A mi em passa això, sobretot, jo escric, segurament no es publicaran mai a la vida, jo escric relats. Mentre vaig escrivint, escric relats que aquests sí que no són ni policials ni res, són coses molt més estrambòtiques i estan per allà ficades amb... Bueno, alguns els llenço també, però... Diguéssim, que no són tampoc rotllo diari, no és una mena de tal, sinó relats tal qual, però que, bueno, els tinc allà i a vegades se m'acut alguna cosa i durant 3 o 4 dies o més, i després alguns els torno a llegir i els elimino i alguns penso no estan malament i els vaig revisant i els vaig mirant i vaig fent com una mena de carpeteta de relats, no sé què faré amb ells. Amb aquests sí, perquè a vegades són ben bé una cosa que t'ha passat avui, no que t'ha passat a tu, sinó que ha passat en el món, no? O que t'ha cridat l'atenció, o que d'alguna manera t'ha arribat, que a vegades és tan absurd com algú que li contesta malament a no sé qui, vull dir, no, tampoc parlo de grans tragèdies ni grans drames, però això sí, amb les novel·les jo és que hi disfruto moltíssim, però clarament m'ho prenc com una feina. És a dir, és una manera d'expressió meva, segur, és una manera d'expressió sobretot en la tria del tema, en la tria del que passa, en la tria dels personatges, en el missatge, d'alguna manera, que jo vull enviar a través d'aquesta novel·la, però al mateix temps és un artefacte, saps? És com un quasi té vida pròpia. Vull dir, ni que jo volgués, la novel·la em mana, les coses, ara té que passar això, saps? Vull dir, perquè si no, tot el que tenies pensat es cau. Llavors, és molt... O sigui, és igual de creatiu, però és un tipus de creativitat diferent. Una cosa no treu l'altra. No. Ah, clar, sí. No, hi ha molts dies que tampoc... Realment dic que els primers, 15 dies, em sembla, de quan ens van confinar l'any passat, que era tot un deliri, era impossible escriure res. Només podia mirar la tele i intentar entendre què passava, no? I organitzar la logística que de cop ens va canviar a tots, no? Vull dir, i tota una sèrie de problemes i de pors. Com són, que després, mira, jo què sé, vas trampejant o no, jo què sé, però d'entrada no pots... Quan la gent et diu, que bé, teniu molt de temps per escriure, i penses, no, miri, escolti'm, no, No. També tenim molt de temps per llegir, però no llegíem. Vull dir, jo no podia llegir res. Ens vam quedar molt aplatanats tots. I encara
Bueno, tu ets psicòleg, no? No, hi ha un xoc Que posttraumàtic. diuen que quan passarà és quan ens caurà més tot a sobre, diuen, no? Que després encara haurem de repair més una altra vegada, no? Vull dir que, Bueno, clar. perquè funcionem amb una mena d'inèrcia. Clar, no? i quan Suposo, parem i dius, bueno, ja està, Parlo després... no com a psicòleg, sinó com a Sí. una mena d'inèrcia que et porta a anar tirant, i bueno, i ja està, i ara els nens van al col·le, i ara no hi van, i ara no sé què, i en el millor dels casos, diguéssim, en els casos que no hi ha problemes de salut derivats d'això, igualment arriba un punt... Home, les separacions estan augmentant, per exemple, i és una dada real, el qual vol dir que passar tot el temps junts clarament no és idíl·lic, i gent que està plantejant també ja no una separació, sinó un canvi de domicili, no? De dir, vivíem tal, potser viuríem millor en un altre lloc, amb un altre tipus de... Que si ens tornen a tancar, que no estiguem... Balcons, no? Balcons i terrassa. No, és que no és en absolut el mateix. Vull dir, no... Per molt dur, evidentment és dur per tothom, vull dir, perquè ningú té ganes d'estar-se tancat a casa per por de que sorties i no sabies què et passava. Però, independentment d'això, clar, no és el mateix, amb un pis amb més llum, amb menys llum, amb una terrassa o un terrat on te puguis pujar o bueno, ja no dic un jardí, que també, lògicament també, no? Però vull dir que clar que al final és avorrit i no tens cap ganes d'estar al balcó i el que vols fer és una altra cosa, però la sensació una mica, no és la mateixa que amb uns pisos com les Torres, per exemple, de Rubí, que això sí que existeix. Que està massificat i està... Clar. I el tema del teletreball, que també hi ha també els suders. El tema del teletreball, que n'hi ha moltíssim, sí. El que sí, i que una mica sembla que ha arribat per quedar-se, no? Vull dir, jo no veig tothom tornant a treballar tota la jornada, bueno, potser sí, però... Perquè també aquí hi ha una... Ara ens sembla que no, però hi ha hagut un any anormal, per dir-ho així, no? I molts que tiraven cap a... no? De la nostra normalitat, no? Això pesa molt, vull dir, pesa molt, de manera que encara no sé, vull dir, la gent a la que pot doncs continua celebrant casaments, no? Encara que sigui doncs amb mascaretes i amb menys convidats i no sé què, però no hem trobat la manera de fer-ho d'una altra. O sigui, volem casar-nos, no? I volem fer una festa. Qui diu això, diu, no? Qualsevol cosa. Sí. Una presentació d'un llibre. Ara tornem a poc a poc. Clar. Tornem a la normalitat a poc, sí. Clar. Mascareta, però la volem així. Que sí, que els zooms funcionen, que... Jo crec que s'aniran combinant, no? El que estem fent ara aquí, no? Per què eliminar també aquesta part, que hi ha molta gent que... Clar, que ho pot aprofitar, sí. I ho pot aprofitar, i la gent que vol venir, doncs sempre és. Home, per mi és molt més agradable, però si vas veient caretes en una pantalla que... És com el club de lectura. Sí, clar, no és el mateix. Quan ens vam tornar a trobar, bueno, l'Antoni volia portar cava i... Clar, i els festivals, que és el que dèiem, el festival, estàs així parlant i t'agafa ganes de llegir-lo i després vas a comprar-lo. Però si ho veus des de casa te l'apuntes i potser el compraràs, potser no, potser el compraràs d'aquí un mes. En canvi, és molt diferent tindre'l aquí. No podíem, encara no estem en aquesta fase. Encara no es pot celebrar coses d'aquestes. Encara estem en fase d'un metre i mig. Te l'has de veure a casa i després anar a la presentació. Després parles més al club. Després els autors també necessiten quan parlar de la seva obra, aquest contacte amb el lector. Sí. I nosaltres ens estem donant molt compte ara perquè hi ha molta il·lusió als autors que vindran, per exemple, a signar la nostra paradeta el dia de Sant Jordi. Estan contentíssims i estan molt il·lusionats i gent que va treure l'obra l'any passat. És els que dèiem, clar, hi ha els llibres de 2 anys ja, aquest Sant Jordi. Els de l'any passat sí que va ser terrible. Sobretot han volgut haver comptat aquesta gent perquè... Clar, sí. I escolta, que no creiem tampoc que la literatura tingui que caducar. No, clar. Amb aquesta voràgine de novetats que als 3 mesos un llibre ja es veu. Ja està, sí. Crec que es mereixen. Clar, és que aquest any hi ha els 2 anys, de llibres, sí. Som clients, el que diria,
esperes que surti un altre llibre. Clar. Ja tots a veure... Ah, sí, Que diu, clar. què estàs escrivint? Això no li... Això no... Clar. Entre 2018 i 2021 han passat 3 anys, doncs... Home, com a mínim 2, segur. Sí, Com a mínim 2 dos segur, sí. Entre 2 i 3, no? És que clar... No, però a mi em fa il·lusió, o sigui, fa il·lusió igualment, que la gent se'l llegeixi ràpid i tal, però és veritat el que diu ell, que el que no pot ser tampoc és que els llibres... Però cap, vull dir, no, ja sé que hi ha llibres molt pensats, no?, per un tipus de consum molt tal, però en realitat jo dubto que els autors saps? Una altra cosa és que el resultat sigui aquest, però dubto que l'autor pensi, no, jo escric un llibre perquè, per treure-lo un mes abans de Sant Jordi i que al maig ja hagi caducat el llibre, o sigui, ningú crec vol que caduqui. I a més, els llibres, jo soc dels que pensa que un llibre, l'autor quan l'acaba d'escriure necessita el seu repòs. Clar. Necessita Sí. i no confio gaire en aquests autors que treuen un llibre cada any. Ah, no. No, i a més hi ha autors que diuen jo escric un llibre en 3 mesos, no? Sí. Bueno, no ho sé, jo dic que en sap molt. Jo al no ho principi sé, em feia no ho sentir sé. molt culpable perquè pensava, tu què fas en 3 mesos? Res. Has pensat mig personatge de tots i un bon dia vaig pensar, ai mira, doncs no m'ho crec. Cadascú o sigui, fa no m'ho crec. No és que no m'ho cregui. Potser sí, no, Potser però sí, bueno, clar, és otro tema. I jo si ara dic, mira, espera, no sé, anem a escriure sobre... No sé, és que ni així em sembla. No, És que no, ni, jo no en puc, 3 mesos ni sóc capaç de triar el tema del que vull escriure. Perquè, clar, com que per mi implica passar-me com 2 o 3 anys, necessito un tema que m'interessi molt, perquè si no, a la meitat ja seria avorrit, vull dir, no, una cosa que a mi em motivi. I jo suposo que es nota, suposo. Jo crec que sí. No sé, Jo crec que sí. No sé. Es nota. En els dos casos, jo al Toni Sí. he començat a llegir ara, a la Ramona ja l'he llegit i bueno, el temps que ha estat ha valgut molt la pena perquè... Bueno, però no es poden comparar tampoc, eh? Jo també No. sóc molt realista, que ell és un mestre i jo encara estic a primària, vaig fent... Però independentment és un problema també de de seriedat, de seriositat de plantejament del que tu vols fer, no? Ara parlo com a autor. I després et pot sortir o no et pot sortir, això també les coses com són, vull dir, però jo no m'he plantejat cap llibre. De fet, els llibres, els 6, estan vius a dia d'avui, vius a les llibreries, vius a les biblioteques, vius... Bueno, no sé, alguna cosa suposo que hi ha, perquè si no, llibres de fa 10 anys, hi ha molts que ni els troben, ni estan en catàleg, ni res, no? Llavors... Això t'hauria de motivar. Clar, per això, que penso que no ho faig tant... Ja tindries que tindre 6 aparcats. Sí, no? No, Ja està. I així pots relax. Clar, mira, vaig fent, Vostè té el congelador ple, no? És d'aquells que cuina el diumenge per tota la setmana. Bueno, pues sí, ja ho sabeu, si voleu que us el signo, aquí està avui i apa. Els llibres no ratllen, no. No, bueno, i si no, I si no, això... Jo també sóc dels que no es ratllen, però... El que espero és que us agradi, de veritat, i us ho passeu bé. Bueno, ja està. 96. Val. Hòstia, esto está tan más, Bueno, però acabes. Sí, com vulgueu. Mira, jo et deixo el meu, Sí, ja que estic aquí. Clar, sí. El foli o no? No.